Miquel Martí Pol va néixer a Roda de Ter el 9 de març de 1929. Procedent d'una família obrera, va entrar a treballar a la fàbrica de teixits La Blava quan tenia 14 anys, l'any 1943. El gust per la literatura va augmentar als 19 anys, quan va passar un any al llit a causa d'una tuberculosi pulmonar. Als 27 anys es casà amb Dolors Freixas, amb la que tingué dos fills, però quan aquesta morí, es casà de nou amb Montserrat Sans dos anys després. A l'edat de 40 anys se li detectà una esclerosi múltiple, la qual el deixaria paralitzat. Dos anys després de la diagnosticació de la malaltia, l'any 1972, va deixar de treballar a La Blava, on també hi treballava la seva mare. Miquel Martí Pol no deixà que la malaltia posés fi a la seva creació literària i seguí deixant-se portar per la passió de l'escriptura. L'autor va morir l'11 de novembre de l'any 2003 a Vic, quan tenia 73 anys, i fou enterrat al seu poble natal. Miquel Martí i Pol és un dels poetes més musicats de Catalunya i la seva obra ha estat traduïda a molts idiomes. El seu primer reconeixement va arribar als 25 anys amb el Premi Ossa Menor per Paraules al Vent. L'autor va passar d'una poesia metafísica a una realística social, buscant la simplicitat expressiva. L'any 1991 va rebre el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i l'any 1999 va obtenir el doctorat d'honoris causa de la Universitat Autònoma de Barcelona. El repertori està format per un total de 39 obres, començant el 1954 amb Paraules al Vent i acabant el 2002 amb l'obra Després de tot. Aquesta poesia pertany al recull de poemes La fàbrica de l'any 1972, la qual recreava l'ambient en el que l'autor havia treballat durant anys. Aquesta obra està ambientada en l'època de la postguerra, quan ell va entrar a la fàbrica. En aquest cas, la poesia realística social del poeta descriu una situació personal equiparable a bona part de la societat d'aquella època, on nens i nenes de tan sols 14 anys començaven a treballar i això es repetia de generació en generació. Elinor tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Aquestes coses queden registrades a la sang per sempre. Duia trenes encara, hi deia. Sí, senyor, i bones tardes. La gent se l'estimava, l'Elinor, tan tendra, i ella cantava mentre feia córrer l'escombra. Els anys, però, a dins la fàbrica, es dilueixen en l'opaca grisó de les finestres. I al cap de poc, l'Elinor no hauria percebut on li venien les ganes de plorar, ni aquella irreprimible sensació de solitud. Les dones deien que el que li passava era que es feia gran, i que aquells mals es curaven casant-se i tenint criatures. L'Elinor, d'acord amb la molt sàvia predicció de les dones, va créixer, es va casar i va tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores que havia complert els 14 anys quan va posar-se a treballar. Encara duia trenes i deia... Sí, senyor, i bones tardes. Aquest poema està dividit en tres parts principals. La primera part és la introducció i comprèn els 11 primers versos, que narren l'entrada de l'Elinor a la fàbrica quan tenia 14 anys. La segona part és el desenvolupament, que es subdivideix en una primera part, que va des del vers 12 al vers 19, on s'explica la sensació de solitud de la protagonista. I una segona part, que s'extén des del vers 20 fins al vers 25, en els que es narra la solució que li proposen les altres dones de la fàbrica per acabar amb aquella pena. Per acabar, s'observa la conclusió, que comprèn els versos 26 fins al 31, on es mostra el caràcter cíclic del poema. Aquesta poesia té dos temps diferenciats, el temps extern, és a dir, entre 1970 i 1971, quan el poeta l'escriu, i el temps intern, és a dir, els anys de postguerra, quan l'autor tenia 14 anys i entrava a treballar a la fàbrica. La mètrica està formada per versos hexasíl·labs, octosíl·labs, decasíl·labs i dodecasíl·labs, que es van alternant durant el transcurs del poema. Aquest està format per una tirada de versos lliures. Els recursos estilístics que s'observen són sobretot encavallaments, per exemple, el del vers 1 i el del vers 4, una personificació de l'escombra en el vers 12, o
Una metàfora en el vers 14, on l'ús de les finestres simbolitza les dures condicions de vida i la falta d'esperança, i un paral·lelisme entre els versos 3 i 29 i 7 i 31, amb les estructures, quan va posar-se a treballar, i deia sí senyor i va mostrar. Pel que fa a la nostra opinió, ens ha agradat el poema, ja que es tracta d'una poesia fàcil d'entendre pel seu llenguatge planer i estructura molt simple. El no fer massa concessions als recursos estilístics ni a la mètrica. D'aquesta manera, l'autor aconsegueix perfectament el seu propòsit d'explicar, com si fos una història, la societat i la moral de l'època, que permet extreure'n l'essència principal més fàcilment. Tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Aquestes coses queden enregistrades a la sang per sempre. Duia trenes encara i deia, sí senyor i bones tardes.